Bé, bona tarda, gràcies per haver vingut. El debat, sens dubte, és una bona eina per contrastar opinions, per contrastar projectes, per comparar objectius i per conèixer millor els diferents candidats que es presenten a les eleccions. Pels que hi participen, per tant, pels candidats, no és una feina fàcil. Més quan hi ha en joc, el que hi ha en joc és convèncer els ciutadans per obtenir un vot, hi ha risc d'equivocar-se, de no tenir el dia, en fi, és difícil. Per tant, deixeu-me que agraeixi als candidats la voluntat de fer aquest exercici que faran avui i que el facin davant de tots vostès. I els he d'agrair que hagin confiat en mi per actuar de moderador. Com menys parli jo, voldrà dir que millor anirà el debat. Unes consideracions prèvies molt curtes. Els candidats han acceptat una proposta d'estructura d'aquest acte que els vaig proposar, pensat una mica per tenir un debat que sigui àgil, que intentarem que no s'allargui massa, una hora i mitja, potser una mica més. La proposta conté tres preguntes de resposta una mica més llarga, després de les quals s'obrirà, plantejarem diversos temes, un torn obert de paraules que intentaré administrar amb el màxim de justícia i equitat possible, però també amb flexibilitat. Els candidats, ja els ho he dit ara abans que hem fet una mica de reunió, només els demano que respectin el moderador a l'hora de donar les paraules i que acceptin que se'ls talli quan se'ls hagi de tallar, si és el cas. A la part final plantejarem tres preguntes concretes, algunes pràcticament de sí o no i argumentar aquest sí i aquest no. L'ordre de les intervencions també està acordat, variarà en cada pregunta. I ja està, i res més a dir. Els candidats ja els coneixen, però per si hi ha algun despistat els presento. A l'extrema dreta, això no vol dir res, a l'extrema dreta, a l'extrema esquerra segons vostès, hi tenim a Jaume Camps, és el cap de llista de la candidatura d'Unitat Popular, la CUP Poble Actiu. Al meu costat, Alejandro Espasa, és el cap de llista del López. És el cap de llista del Partit Popular, Josep Maria Flores, cap de llista d'Esquerra Republicana de Catalunya, Cort Municipal, Lluís Català, de Solidaritat Catalana per la Independència, Paqui Rodríguez, cap de llista de Convergència i Unió, i finalment Robert Figueres, cap de llista del Covarencs pel Canvi. Com que els candidats ja han acceptat la proposta, podem començar i ho farem amb una pregunta que serveix una mica per trencar el gel i que va a la base de la resposta a la pregunta què hi fan aquestes sis persones aquí en aquesta taula. Comencem, Jaume Camps, de la CUP. Per què vol ser alcalde del Cuber? Bé, moltes gràcies a tothom, a totes i tots per ser aquí. La resposta és molt senzilla. En diverses assemblees obertes que hem fet des de la CUP van decidir el programa i vam decidir la candidatura i vaig tenir la sort d'encapçalar-la i per tant és un gran honor poder tenir el suport dels companys i companyes i poder encapçalar aquesta candidatura per presentar-me a l'alcaldia. Però al final, des del CUP considerem que el més important és el col·lectiu, persones implicades de diversos sectors socials i culturals, i ens presentem per canviar la dinàmica política del Cuber i per donar la veu al poble, és a dir, perquè creiem que al final nosaltres hem de ser l'eina perquè la gent pugui governar. Gràcies. Gràcies, Alejandro López. Per què vol ser alcalde del Cuber? Bueno, Alejandro López quiere ser alcalde de Alcover por una sencilla razón, simplemente para estar al servicio de los alcoverenses. ¿No funciona este micro? Sí. Estar al servicio de los alcoverenses, darles todos los servicios que se merecen, y nuestro programa es un programa de servicios, o sea, todo lo que es servicios sociales. Entonces, queremos estar en la alcaldía por ese motivo. Nada más. Josep Maria Flores. Bé, jo més que ser alcalde, el que vull és fer d'alcalde, perquè aquí al Cuber hi ha moltes coses per fer. No vol dir això que no se n'hagi fet cap, evidentment, doncs els 16 anys darrers han donat per molt i estic segur que després doncs hi haurà qui us repassarà la llista, però el problema és que els darrers anys s'ha descuidat el fonamental. El fonamental és que la gent, que les famílies doncs tinguin feina, tinguin una feina digna i que després de pagar l'habitatge i el transport doncs puguin arribar a final de mes.
I això s'ha descuidat, perquè ja em direu de què serveix tenir una piscina fantàstica com tenim, tenir un teatre nou de trinca, de què li serveix a una persona que no s'ho pugui pagar, o encara pitjor, de què li serveix a un jove que hagi de marxar lluny d'aquí per anar-se a buscar la vida fora. Jo fa uns quants anys vaig haver de marxar a l'estranger, a França, pel mateix motiu, i bé, ara he tingut la sort de poder tornar i de trobar una feina que m'encanta. Treballo a la Generalitat, sóc responsable de millorar serveis públics, parlo amb tota la gent afectada, tota la gent que participa en un servei, identifiquem els problemes, mirem on se solucionen millor i a partir d'aquí apliquem junts aquestes solucions. I tot aquest bagatge el voldria portar ara aquí a Alcover, poble acollidor. Acollidor perquè m'ha acollit a mi i ha acollit a tantíssima altra gent. I ho vull aportar aquí perquè és aquí on estan creixent els meus fills i no vull que, aquesta generació dels meus fills i que ningú més hagi de marxar a buscar-se la vida fora. Una vida que ha de ser més fàcil i un futur que estan totalment condicionats per una oportunitat única que tenim, única en 300 anys, que és la de la independència, que la tenim més fàcil que mai i al mateix temps ens la posaran tan difícil com puguin. No s'aprovarà tranquil·lament a Barcelona. Des dels municipis ho haurem d'empènyer. I Alcover, el segon poble de la comarca, és imprescindible. És per això que Esquerra ens presentem per fer un govern sobiranista, un govern aquí a Alcover, un govern independentista, perquè és l'única manera de que l'Ajuntament d'Alcover faci tot el que calgui perquè aconseguim aquest nou país que la gent d'Alcover necessita. Gràcies. Gràcies. Lluís Català, per què vol ser alcalde d'Alcover? Bé, la pregunta té trampa, no? Quan te poses, quan t'impliques en un projecte com aquest, has de complir personalment dos condicions, crec jo. Una és estimar-te el poble, ser alcalde d'Alcover vol dir donar-te el servei dels convilatans i per tant t'estimes el teu poble, creus que pots fer alguna cosa i per això t'hi presentes. L'altra, t'ha d'agradar aquest món de la política, a vegades pervers, a vegades maquiavèlic, a vegades complicat o a vegades inexplicable per la resta dels humans, no? I després hi ha d'haver un condicionant. Dos, un el controles, l'altre no. El primer condicionant que pots controlar és amb qui et rodeges, amb qui fas equip. Jo he tingut la sort fa 4 anys i aquesta vegada també de rodejar-me d'un equip que valoro, que aprecio, que estimo, que em fan costat i que fan que no em senti sol i que em fan molt més fàcil portar tota aquesta situació. I l'altre és la que no controles, gràcies a Déu, que és que el vot de tots vosaltres, el vot de tota la gent del Covell, el Covarencs i el Covarenques, el proper dia 24 marcarà qui d'aquesta taula serà el proper alcalde. Per tant, el que no puc controlar no ho controlo, ho deixo per vosaltres. El que sí controlo o intento controlar és l'equip, és el projecte, és la proposta que fem, que aquests dies us explicarem, que ja us hem avançat una miqueta i que esperem us agradi i que ens faci mereixedors de la vostra confiança. Gràcies. Paqui Rodríguez, per què vol ser alcaldessa? Bé, realment és molt bona pregunta. Jo crec que és la més important de totes. Per què vull ser alcaldessa? Doncs perquè, com tots sabeu, sóc una persona amb autèntica vocació de servei. Realment el que més feliç em fa és ajudar els altres. Em fa més feliç donar que rebre. Per això sóc una persona que intento col·laborar a les entitats del municipi sempre que m'és possible, aportant el meu petit granet de sorra. I crec que des de l'alcaldia podria fer moltes coses bones per al Alcover, un poble que m'estimo. Durant els darrers 4 anys doncs, he estat fent cursos, uns cursets de l'administració pública, i també ja sabeu que sóc regidora a l'Ajuntament i he estat treballant molt dur, molt, des de l'oposició. El que acostumo a dir he estat picant pedra. I bueno, ara, aquí, també us puc dir de que, a part de tota aquesta formació, doncs us puc dir que realment al final me sento preparada. Preparada per gestionar el Alcover. S'ho dic molt sincerament. I aquesta gestió serà per servir els alcoverencs i alcoverenques. I de quina forma? Doncs d'una forma justa, honesta i sobretot amb transparència. També us dic que tinc
molta il·lusió, tinc també les ganes, la força, la preparació per fer-ho. I a més, crec que tot això és imprescindible, perquè el repte que se'ns presenta, jo que conec la situació econòmica del consistori, és un gran repte. També estic convençuda que si des de la política es prioritzés les persones, realment el món aniria molt millor. I la política, hem de ser realistes, la política comença a on? Als municipis. I comença aquí, a Alcover. Per això jo crec que ara toca fer el que és realment política amb majúscules, que això vol dir que la política s'ha de posar al servei de les persones. I per això doncs, vull ser l'alcaldessa d'Alcover, perquè jo ho faré. Gràcies. Robert Figueres, per què vols ser alcalde? Per què vull ser alcalde? Doncs molt fàcil. Perquè per un alcoverenc com jo, que ha nascut, ha crescut en aquest poble i que des de ben petit ha format part de diverses entitats del poble, tindrà ara l'oportunitat d'estar a l'Ajuntament m'apassiona molt. Una de les raons per les quals tinc ganes de ser alcalde és l'il·lusió que em fa treballar pel poble i poder aportar els meus coneixements al Cuber. I a més, ho dic amb tota la modèstia del món, crec que puc ser molt útil al poble. Cal dir que la transformació que ha fet el Cuber en els últims anys ha estat extraordinària. I jo i el meu equip, i quan parlo d'equip parlo de tots els membres que ens acompanyen tant al Cuberencs, a la llista, com en el resta del grup, estem disposats a seguir treballant en la mateixa línia. Penseu que hem sigut capaços de dotar el poble de tots els serveis bàsics necessaris i imprescindibles. Hem canviat la cara del poble amb la rehabilitació del nucli antic, les ajudes a particulars i moltes altres coses que hem arribat a fer. Ara tenim de seguir construint el poble amb nous reptes i noves iniciatives, com un centre de dia nou, un centre de formació i emprenedoria, millores urbanístiques, tant en el nucli antic com en fora l'Eixample, aprofundir amb les ajudes socials i moltes altres coses. Nosaltres som els que millor podem garantir tota aquesta feina feta durant els últims anys i nosaltres també estem disposats a plantejar nous reptes de futur perquè aquest poble segueixi millorant. No responc a cap altra cosa que no sigui el Cuber. Només em mou un interès, el Cuber. Per això estic formant part del Cuberencs pel Canvi, acompanyat d'una candidatura molt solvent i amb el recolzament d'una formació política que ha transformat el Cuber. És per això, és per tot això, que jo vull ser alcalde del meu poble. Molt bé. Suposo que en teoria hauríem d'establir un torn obert de paraules, però no cal. Aniríem, per tant, entrant en matèria. Algú ja s'hi ha referit. Portem vivint una situació de crisi econòmica des de fa anys. El Cuber, evidentment, també se n'ha ressentit. Hi ha un atur registrat del 17% de la població, segons xifres del mes de març passat. Eines de l'Ajuntament per pal·liar aquesta situació de crisi. En definitiva, la pregunta seria: què ha de fer l'Ajuntament per contribuir a reduir la xifra d'atur com a mostra d'aquesta situació de crisi econòmica? Ara començaria el senyor Alejandro López. A veure, l'Ajuntament d'Alcover ha de posar en marxa el polígon Rocarroques. Aquell polígon no ha funcionat mai, ha estat sempre parat. Nosaltres, si arribo a ser alcalde, el que farem serà donar-lo a conèixer als mitjans de comunicació de molts llocs, posar el preu del sòl que tingui l'Ajuntament a un preu raonable. Què diu? No, és que potser aquest no va. Ah, sí? Vale. Si us plau. A veure, deia que nosaltres posaríem en marxa, com a Déu mana, el polígon Rocas Roges. Posarien el preu del sòl de l'Ajuntament a un preu raonable, deixarien a les noves empreses de pagar l'IBI durant 5 anys i farien coses perquè les empreses poguessin vindre aquí i crear llocs de treball. Aquesta seria una de les nostres propostes. L'altra seria el tema del vivero d'empreses.
volem posar un vivero d'empreses perquè les empreses, els nous emprenedors tinguin tot el que necessiten per a crear una empresa d'èxit. Res més. Gràcies, senyor Flores. Sí, jo voldria matisar que el problema no es limita al 17%, a una mica menys de 400 persones que consten ara com a aturades, sinó el problema inclou també a totes aquelles persones que estan infraocupades, és a dir, que treballen molt menys del que voldrien o del que necessitarien o per sota del nivell pel qual estan formades i que per tant doncs, tenen greus problemes per arribar a finals de mes. Sumant aquestes, arribaríem a la majoria dels alcoverencs i alcoverenques. És per això que aquest és el problema més important que s'ha d'afrontar aquesta legislatura i per afrontar aquest problema doncs, de la candidatura d'Esquerra considerem que estem preparats perquè les tres primeres persones de la llista tenim estudis universitaris en economia i sabem com es crea un lloc de treball. Com es crea un lloc de treball? Per crear-lo es necessiten unes quantes peces. Es necessita la persona que té la idea, es necessita gent amb disponibilitat per treballar-hi, gent que té recursos, un que posi capital, un altre hi pot posar una màquina, un pis, un terreny, contacte amb clients, i quan totes aquestes peces s'ajunten es crea l'empresa i es creen els llocs de treball. Aquest unir-se de totes les peces passa normalment per casualitat, però també es pot fomentar, es pot forçar, es pot impulsar. I qui ho pot fer? Doncs l'Ajuntament, que pot identificar totes les persones del Cuber que estiguin en disposició d'aportar algun recurs i posar-les a treballar juntes. A partir d'aquí es crea el lloc de treball i és a partir d'aquí quan ja ve l'assessorament, la tutorització, el potser facilitar-los un lloc, el viver d'empreses, per exemple les botigues, facilitar-los aparcament, però tot això ve després. S'ha de tenir clar que primer ve crear el lloc de treball, que és el que és més difícil. Llavors, tenint clar això, doncs nosaltres proposem accions en diferents àmbits, com per exemple el del relleu, les empreses familiars, una botiga, un taller en el qual es jubila el propietari i que si des de l'Ajuntament no busquem un aturat, doncs allò pot ser una persiana que es tanca per sempre. En el tema del turisme, per exemple, podem activar fortament aquest sector aquí al Cuber, que encara està per explotar. Hauria d'anar acabant. Amb un patronat de turisme o un càmping. O amb el tema de la pagesia, que és el passat d'aquell poble, però creiem que ha de seguir sent part del futur. Gràcies, Lluís Català. L'Ajuntament ha de ser l'element dinamitzador per crear llocs de treball, per tirar l'economia del poble endavant. Què vol dir dinamitzador? Que ha d'actuar globalment afrontant diverses situacions que són la base sobre la qual després se poden generar aquests llocs de treball. Per un costat, crear sinergies, crear complicitats, crear acords amb les empreses grans, les grans empreses que tenim ja establertes, com donant incentius fiscals sempre que justifiquin contractació de personal, sempre que justifiquin inversions en mesures de seguretat o mesures mediambientals. Aquestes ja les tenim, les hem de potenciar i que funcionin encara millor. Ensenyament, formació, coordinats amb altres organismes, amb el Servei d'Ocupació de Catalunya, amb altres administracions, consells, diputacions, etc., per buscar i atacar aquestes bosses que tenim, no?, que són problemes molt localitzats i que coneixem prou bé, de sectors concrets, jovent, gent sense formació professional, per donar-los l'oportunitat que tinguin una sortida professional. I després, ara s'ha posat de moda, no? Fa molts anys, o fa uns quants anys, que tothom parla d'emprenedors. Bé, parlem d'emprenedors, parlem d'autònoms, parlem del que vulguem, però aquesta figura, aquest petit negoci, aquesta gent que treballa per lliure, els hi hem de facilitar la plataforma perquè puguin començar. Les plataformes per començar són bàsiques, són senzilles, no calen grans inversions, uns despatxos, unes sales, unes connexions a internet, alguna cosa que no parteixin de zero, que no parteixin d'uns lloguers, que són els que són, o que parteixin d'aquests hàndicaps. Són petites accions que l'Ajuntament sí pot assumir, sí ha d'assumir, i que poden crear la base, han de crear la base, perquè tot això després, amb la iniciativa, amb la potenciació de les pròpies empreses, amb les seves pròpies dinàmiques, creixin i creïn aquesta ocupació. Nosaltres ens comprometem doncs a crear tot aquest paquet per ser la base per tirar endavant. Gràcies. Paqui Rodríguez. En aquest punt, crec que és el punt que durant tota la legislatura Convergència i Unió
hem anat intentant informant a la gent del municipi perquè hi havia bastanta desinformació. És el tema de l'economia. Nosaltres considerem que cal gestionar amb transparència i eficiència. I aquest és un tema realment que ens preocupa molt a Convergència i Unió, perquè hem vist en aquests darrers 4 anys que la gestió econòmica que s'ha fet no és una gestió eficient i sobretot s'ha abandonat el que és atenció a les persones, perquè s'ha destinat més diners a fer obres, grans obres, no? Però s'ha abandonat molts serveis essencials. Hem de ser justos. Moltes d'aquestes obres que s'han fet eren necessàries i som conscients, eh? Realment convenien, però n'hi ha de moltes altres que no és que no fessin falta o que els alcoverens no es mereixem aquestes obres, ni molt menys, ens ho mereixem tot i més. El problema està és que per fer aquestes obres hem endeutat el municipi. Això vol dir que s'haurien d'haver fet amb més previsió i més a poc, perquè al final el que és quan es toquen la butxaca és una cosa que ens reparteix a tot les conseqüències i sobretot en un moment de greu crisi econòmica, perquè aquestes grans obres s'han fet just en plena crisi a partir del 2008. Llavors, creiem que el més urgent ara mateix és començar a potenciar l'activitat econòmica, comercial, industrial del nostre municipi. Aquí a Cuber tenim un polígon, polígon Roca Roges, que realment no s'ha gestionat correctament. No se li ha tret el rendiment que s'hauria de fer des del primer moment si s'hagués estat des del consistori intentant atreure les empreses que s'instal·lin aquí a l'Ajuntament. Hauries d'anar acabant. Llavors dic, nosaltres al nostre programa electoral presentem diferents propostes, sobretot s'hem centrat en la creació d'un viver d'empreses, que això ja fa 3 anys que ho vam demanar i no vam aconseguir que ens donessin suport des de l'equip de govern. Gràcies. Robert Figueres. Pel que fa a l'atur, doncs cal dir que l'Ajuntament no té les competències per solucionar un problema tan global com pot ser doncs, que ni els mateixos governs han sigut capaços de solucionar. Tot i així, des del Cobarencs pel Canvi es vol intentar reduir aquesta taxa tan elevada creant un centre on se pugui aglutinar la formació i la posterior posada en marxa de petites empreses. Aquest centre que el Cobarencs pel Canvi proposa té la intenció de ser un edifici on en allí hi pugui haver petits locals a preus molt mòdics on es pugui facilitar la incorporació al món laboral de joves emprenedors i noves empreses. També hi haurà un personal professional per tal d'assessorar i facilitar diferents plans de viabilitat de les empreses i diferents estudis de mercat. Una borsa de treball, voluntaris de coaching empresarial, que no deveu ser res més que experts voluntaris que tutelen els empresaris novells, i es dotarà de sales de reunió perquè hi pugui haver intercanvi d'experiències entre diferents empreses. Però també es vol que sigui un centre de formació. Vale? Aquí interessa que hi haguessin cursos d'inserció laboral amb formació reglada del SOC, que és el Servei Català d'Ocupació, una aula mentor que consta de formació online, d'acord, per tal de poder compaginar la vida laboral, familiar i la mateixa formació. Cursos d'accés a la universitat per majors de 25 anys i com no, hi hauria d'haver l'actual escola d'adults. Perquè per nosaltres l'ocupació i la formació són dos conceptes que van íntimament lligats. I si en l'ocupació tenim poc marge de maniobra, amb la formació sí que podem treballar més intensament. Penseu que actualment amb els cursos de formació que ha fet l'escola d'adults, de les persones que han aprovat, el 50% d'elles han trobat feina. Per tant, aquest és on realment ens hem d'intentar continuar treballant amb això, amb la formació. Una altra cosa que també farem serà seguir facilitant l'accés a les noves empreses en el polígon industrial. Acabo. I finalment bonificarem a les empreses que contractin aturats del poble. D'acord? Senyor Camps.
Bé, la primera cosa que creiem que s'ha de fer és a dir que la gent pugui decidir els pressupostos, és a dir, pressupostos participatius perquè la gent pugui decidir en què s'ha d'invertir. El nostre programa econòmic l'hem fet preguntant a la gent, és a dir, en assemblees obertes, i per tant intentem reflexar la realitat. En primer lloc, apostem per la formació. S'ha dit per aquí, s'han de crear escoles tallers, és a dir, escoles on s'aformi la gent, aquestes escoles siguin connectades amb empreses locals i del territori, perquè al final el que volem és acabar amb l'atur, i sobretot l'atur juvenil, perquè és un problema i un greu problema. Després, cal apostar per la formació, és a dir, la formació superior, els estudis superiors. Cada cop els preus a la universitat estan pujant i és un greu problema per a les famílies, i per tant, nosaltres creiem que la formació ha de ser bàsica i necessària. Després, l'escola d'adults. Ja funciona el tema per majors de 25 anys, funciona molt bé, s'està formant a molta gent, com ha dit el Robert, les dades, però s'ha de potenciar també com a eina per obtenir oportunitats laborals, és a dir, treballar, donar-li tot el suport necessari, fomentar més els cursos del SOC, aquest any hi ha hagut un tema que s'han reduït, per tant, treballar i forçar a l'administració a que els doni, és a dir, no es poden perdre cursos i per tant això ha de ser una cosa bàsica. Després, el tema de les empreses, és a dir, s'ha de fer coworking, vivers, el que nosaltres diem cooperativisme, és a dir, s'ha de cooperar, s'han de crear espais on l'Ajuntament deixi els serveis i la gent els pugui aprofitar, individuals, col·lectius, crear iniciatives, és a dir, no seguir el mateix model de desenvolupament que pot portar, que veiem com ha afectat a la crisi. Emprenedoria. Després, existeixen coses com la cooperativa oblidada, com el sector de pagesia, representa un sector molt important, per tant, que cal donar-hi suport perquè al final estem parlant d'un tant per cent de població. Després, tema botiguers, està molt bé defensar-los, però se'ls ha de defensar amb mesures. Evitar grans supermercats que al final treuen llocs de treball i tampoc veiem que des del nucli antic desapareix el que és la vida. Hauries d'anar acabant? Sí. Després també en el tema d'aturats, fomentar l'assemblea d'aturats, és a dir, i que aquesta assemblea d'aturats tingui el suport a la gent i la gent pugui també anar i poder enterar-se de les coses. És a dir, una cosa que ha de fer l'Ajuntament com a eina també és poder dir a la gent les ajudes que arriben des de la GenCat, des de la Generalitat, coses que ara no es produeixen. Molt bé. Molt bé, gràcies. Obrirem el torn obert de paraules. De moment el senyor Flores ja l'ha demanada, per tant, endavant. Sí, respecte al tema del viver, jo insisteixo, ja ho he fet abans, en relativitzar la importància de l'edifici. Ens agrada molt això dels edificis perquè pots posar tres vegades la primera pedra, després esperes tres anys fins a fer el projecte, aconseguir els diners, inaugures també un parell de vegades, però no és el més important. Tot i així, celebro que diversos grups, i especialment que el Cooperencs pel Canvi, acabi arribant a aquest projecte del viver d'empreses, però al mateix temps em pregunto, i com més hi penso, menys ho entenc, com pot ser que hagin tingut la paciència d'esperar tots els anys de la crisi, 2008, 2009, 2010, etc., fins a 2015, abans de plantejar aquesta solució per crear empreses i solucionar l'atur al poble. Gràcies. Paqui. Bé, una cosa que em complau moltíssim és que, per lo que estic veient, el programa electoral doncs, ho tenim molt fàcil, tots els alcoverencs, a l'hora de llegir-los, perquè trobareu pràcticament les mateixes propostes. Dic així que no sé com s'ho fareu després a l'hora de triar, perquè les propostes són molt semblants. Sí, sí, realment són, mira, tots anem cap al viver d'empreses, proposta que Convergència i Unió ja va demanar fa 3 anys els pressupostos que s'incorporessin, el consistori ens ho va posar tot el tipus de traves, d'inconvenients, que no era possible, és a dir, també parlem d'ajudar els comerciants, home, per una banda se diu aquí que se'ls vol ajudar i ens trobem que els comerciants ara mateix estan tots que tenen por perquè se convertirà el nucli urbà en un cementiri, perquè com que no poden aparcar, dic, jo no sé quin tipus d'ajuda se'ls està donant, perquè si per una banda els hi poses uns carrers molt macos i preciosos que m'encanten i convenia de fer-los, però al mateix temps has de donar vida perquè els comerciants puguin continuar la seva activitat professional. És a dir, el tema dels aturats, dels cursos de formació, doncs veig que també ho portem tots als nostres programes. És a dir, són programes molt similars. Jo crec que aquí potser al final ho tindrem bastant difícil, eh? Primer, per al·lusió, poden ser programes molt similars, però un gira més cap a la dreta i l'altre cap a l'esquerra. Per un fonament ideològic,
Sisplau. I al final també es basa, que està molt bé, tothom diem que s'ha de fer, però al final es basa que la gent pugui decidir, és a dir, estem dient farem, però en cap moment hem dit, gent, què voleu que fem? Us escoltem. Teniu algun participeu, digueu-nos-ho, us escoltem, perquè al final nosaltres serem representants d'un grup de població i està molt bé dir, però també cal dir, escoltem-nos, és a dir, hi ha d'haver reciprocitat en el diàleg. Després, al Robert li volia comentar el tema de que l'atur, és a dir, ostres, és un problema molt global, però tampoc tirar pilotes fora dient que no es pot, o sembla que es pot solucionar o no. Bueno, el que està clar que la despesa social va anar reduint-se i que bé, que és un greu problema i per tant que cal tenir en compte i que no s'han de tirar pilotes fora perquè el debat és aquí i el debat se basa en aturats, es basa en desnonats i es basa en que hi ha gent que pateix molt i no se'ls ha d'oblidar. Robert. I tant. Per al·lusions, hem dit que no es pot fer baixar l'atur completament, però hem donat una solució, El Cobrencs pel Canvi n'ha plantejat una, i no una única proposta que ha sortit de 3 o 4 persones. Vull dir, nosaltres també som un grup molt ampli que entre tots intentem arribar a un consens per intentar solucionar el problema que hi ha al poble. Això s'ha de tindre molt clar. Vull dir que les assemblees hi són, l'únic que potser no són tan obertes com les que podeu fer vosaltres, d'acord, però l'assembleàriament també hi és. Pel que fa al que ha dit la Paqui en el tema del viver d'empreses, que diu que se li ha denegat tres vegades. No, fa 3 anys. 3 anys, és igual. El fet és que un viver d'empreses en si, aquí al Cuber, vull dir, som 5.000 habitants i hi ha la capacitat que hi ha. El polígon industrial, te recordo que hi ha les empreses que hi ha, si aquest polígon industrial s'hagués fet 10 anys enrere, que no manava el Cobrencs pel Canvi, vale? Que no manava el Cobrencs pel Canvi, no 10 anys enrere de quan se va començar a fer, 10 anys enrere de quan se va començar a fer, potser ara mateix hi hauria moltes més empreses i no tindríem aquest problema d'atur. Vull dir, jo crec que això és molt clar. I pel que fa el que m'ha dit el Josep Maria, hauríem de tindre clar que el Cuber funciona, que nosaltres hem proposat, que no ho hem fet fins ara, doncs el que hem volgut fer és arribar a trobar una fórmula perquè realment existís aquest el Cuber funciona. Vull dir, hem fet uns cursos de formació que actualment estan a l'escola d'adults, hem vist que són profitosos, tal com he dit abans, i ara el que volem fer és engegar la unió de la formació amb la posterior posada en marxa de les empreses. Vull dir, això és el... Aquí, després... Quan finalment des de Convergència i Unió me van comunicar que jo seria l'alcaldable d'Alcover, el primer que vam fer el nostre grup és dir, a veure, doncs ara ens hem de centrar en quin programa preparem. Com ho fem? Doncs bueno, hem estat 3 mesos fent un porta a porta i les propostes que vosaltres podreu llegir al nostre programa les reconeixereu perquè les heu portat vosaltres. És un programa molt realista. Després, quan el viver d'empreses que nosaltres vam demanar, tot comença primer per voluntat política. És a dir, el primer que has de fer és destinar un petit espai a començar a rebre els joves emprenedors que vulguin començar a engegar un negoci. Què tenim al consistori? Doncs tenim personal tècnic, capacitat, molt capacitat i qualificat, per començar a assessorar aquestes persones. Dic, això, el que nosaltres vam demanar fa 3 anys, no era gens difícil i requeria una inversió mínima, perquè el personal i els espais els tenim. Només faltava voluntat política. Lluís. En aquest rànquing de qui parla amb més gent no sé on som, nosaltres parlem amb qui parlem i sabem el que sabem, per tant, unes puntualitzacions molt ràpides. Formació, la formació, escolteu, no ens agrada sentir-ho, però és la realitat, la formació no depèn única i exclusivament de l'Ajuntament d'Alcover. Depèn d'altres organismes, d'altres institucions, depèn d'un suport econòmic, d'un suport tècnic, d'un suport d'instal·lacions. Per tant, que l'Ajuntament d'Alcover podia haver fet més? Segur. Que l'Ajuntament d'Alcover ha d'apostar fort per aquí? Segur. I ho farem si nosaltres hi som. Però penseu que les retallades venen d'on venen i les fa qui les fa i així estem. Per tant, no vivim en un oasis al mig del res i som autosuficients.
som el que som, formem part d'una societat complexa i a vegades dificultosa inclús d'entendre. Viver d'empreses, el viver d'empreses avui no és el viver d'empreses de fa 20 anys. Avui les empreses, el mercat laboral del país es mou sobre tecnologia i sobre transformació. El viver d'empreses no ha de ser un viver, entenem nosaltres, no ha de ser un viver clàssic, tradicional, aquell edifici amb no sé quantes salses, sinó serveis. Hi ha un concepte que potser algú de vosaltres coneix, que és aquella de l'oficina del McDonald's. Hi ha molta gent que viu fotent-se una hamburguesa amb un PC connectat amb un McDonald's amb wifi gratuït, perquè el seu servei no es tracta de tenir grans naus, grans indústries. D'acord? Per tant, també tenim aquí, per tant, no cal fer grans inversions. Quan parlem de que l'Ajuntament diuen des del Comerç pel Canvi que faran aquest, no, i posaran i contractarem gent i farem, bueno, hi ha una llei de Rajoy que prohibeix contractar gent i no és tan fàcil, l'Ajuntament ara avui no té tan fàcil contractar gent, per tant prometem coses o corregeixo, plantegem coses que puguem fer, que puguem assumir. Nosaltres les que plantegem són més senzilles, comencem pel més bàsic, donem plataformes, donem serveis. I hi ha diferents models i no serà un resultat immediat, per desgràcia no serà un resultat immediat, per tant s'ha de treballar, s'ha de prioritzar, nosaltres ho prioritzem, nosaltres si tenim oportunitat, perquè vosaltres així ho voldreu, hi serem i apostarem fort per aquí, sabent que el camí no depèn de nosaltres, és dificultós i no és a curt termini. Jaume. Sí, bé, és parlar de prioritats, és a dir, cal prioritzar el benestar de la gent. Un poble de 5.000 habitants dona per molt perquè, a part de ser un poble, com ha dit Lluís, no està en un oasi. I com que no està en un oasi, quan parlem de coworking, de vivers, de tot això, i de final de cooperativisme, d'un terme que ja fa molts anys que dona voltes pel món, es basa en llegir el teu territori, què n'hi ha en aquests llocs i què podem aportar nosaltres per complementar una oferta laboral i poder crear desenvolupament econòmic. Una altra cosa que es pot fer és a dir, mirar externalitzacions, evitar externalitzacions. El Alcover és el poble que és un poble que està creixent i al final també les externalitzacions, si s'eviten, també pots crear també amb llocs de treball que a vegades se perden i que s'estan perdent. No tinc cap... Aquí. Sí. Bueno, en totes les propostes que es trobareu en els diferents programes electorals, una cosa que s'ha de tenir molt en compte és la situació econòmica que tenim al consistori, que realment a mi em preocupa moltíssim. Tot i que la informació de vegades es vulgui dissipar, però realment som el municipi més endeutat de la comarca. De 2013 a 2014, que ara aprovarem el compte general de 2014, l'endeutament ha tornat a pujar. Estem al 109,6% quan el límit legal és el 110. És a dir, estem a punt d'entrar en una il·legalitat. És a dir, aquest tipus de coses, les propostes, sobretot, crec que haurien de ser molt realistes. Si és el que Convergència i Unió hem fet escoltant a la gent. Hi ha persones que de vegades ens deien es podia fer això, Paqui, o Magda, es podia fer allò. I nosaltres hem dit, escolta, jo que conec les dades econòmiques, veig que això no puc prometre a la gent i com que no puc prometre, doncs m'estimo més fer un programa més senzill però sobretot realista i adaptat a les necessitats de les persones que considero que són la prioritat. Per això el nostre programa, el lema és prioritzem les persones. Robert. Això que has dit, que el Cuber és un poble molt endeutat, tens raó, estem endeutats. Per això no té problema a la salut econòmica de l'Ajuntament. Vull dir, això és així de clar. Has parlat en tot moment i no has donat ni una xifra. Això ratifica-ho tot el que has dit, perquè pensa que l'Ajuntament d'Alcover té un deute de 6 milions d'euros, però és capaç de pagar tot aquest deute, pagar les coses habituals com poden ser les nòmines, la llum i tot, i a més, cada any hi queden uns diners per inversió. Tu creus que amb això no podem fer res al poble? No ho sé, jo crec que sí. És el meu punt de vista, eh? Flores. Sí,
Jo volia demanar a veure si hi havia algun matís en l'explicació, Robert, que has donat abans de per què no s'havia plantejat el Viver fins ara, que semblava que era que el 2008 es va començar a formar la gent, ara la gent s'està esperant a casa i que llavors d'aquí potser el 2017 o així ja tindrem el Viver. Però ara que demanes xifres me'n vaig cap a l'altre tema. Xifres. El pressupost d'inversions de l'Ajuntament des de l'any 2008-2009 fins ara s'ha dividit per 9. I el cost del deute s'ha multiplicat per 9. I per tant, el problema que tenim és que no tenim capacitat per fer absolutament res més. Robert? Això que dius és totalment mentida, perquè evidentment que han baixat el nivell d'agafar i voler ficar més diners per inversió. Evidentment, què ens fa falta fer ara? La Torre Eiffel? És que ho han fet tot? És que ja ho han fet tot? Ho han fet tot, nosaltres vam endeutar el poble en un moment en què aprofitar aquell préstec teníem un interès tan baix que quasi bé no pagàvem res, ens podem permetre pagar el préstec i a més cada any tenim per poder fer inversió. Ostres, això són dades clares i que estan a l'Ajuntament, i que es poden anar a buscar tranquil·lament. Pensa que l'estalvi net de l'Ajuntament en els últims 4 anys sempre ha estat positiu, però positiu, I això és així de clar. Vull dir, que no es pot dir és parlar sense dir les xifres. D'on xifres? D'on les coses com Déu mana? Això no és veritat. Pensa que, a més, un dels problemes més grans que té l'Ajuntament d'Alcover és que ell, quan ha fet totes les infraestructures, ha agafat i ha avançat els diners que havia de pagar la Generalitat. Actualment, la Generalitat de Catalunya, a l'Ajuntament d'Alcover, deu 1.100.000 euros. Aquí, saps qui mana? No ho sé. Vull dir, seria qüestió de començar a dir que ens ho retorni. Si us plau, si respectem l'horari pactat, ens queda temps pràcticament per fer, si voleu, una última intervenció cadascú sobre aquest tema d'uns 30 segons i així el tanquem. Jaume? Mira. M'estic molt agraït amb el Robert perquè presenta xifres. És verdaderament un agraïment perquè a vegades la transparència queda, sembla que governem per nosaltres i no per la gent, i al final hem de presentejar la gent sempre i explicar el que tenim, el que fem, és a dir, auditar-nos. Després, tot, no sé si s'ha fet. Quants pisos de protecció oficial s'han fet aquí al Cuber? Pregunta. Complicat, és a dir, tot, ja et dic, no s'ha fet. Amb el deute ja veiem, doncs, per tant, que hi ha un greu problema de xifres, que hi és un greu problema de transparència. Aquí ell porta xifres, ella porta xifres, tothom porta xifres. Els meus estan a l'Ajuntament, que es poden anar observant, no pensis que me'ls he inventat. Ja, però al final també la gent, els plens, no va massa gent, el que volem és que la gent participi en la política i en altres mitjans de participació, que no s'utilitzen, no sé per què. Flores. Sindicatura de Comptes, any 2008, 3,4 milions d'euros d'inversió. Any 2015, 360.000 euros d'inversió. Amb això no es fa ni una residència, ni un centre de dia, ni un Viver d'empreses. I el pitjor és que aquest crèdit del que parlàvem van ser 6 milions d'euros demanats l'any 2008, que no s'han començat a tornar fins al 2015. Per tant, tot el que s'ha inaugurat, tot això tan bonic, ha estat a costa dels alcoverencs de partir d'ara i del govern que vingui. Aquí. Xifres. A veure, a Coberts pel Canvi, quan van entrar a governar, l'anterior consistori havia deixat un deute de 500.000 euros. Ara tenim 6 milions d'euros de deute. En aquell moment, el consistori que hi havia anterior ingressava en impostos, que és el que paguem entre tots, no arribava a 1 milió d'euros. Ara, entre impostos, estan recaudant 3 milions i mig d'euros. Dades. Hem de tenir en compte de que amb aquest crèdit ICO que li van donar el 2008, doncs han tingut un coixit perquè que tenia aquest crèdit una carència de 5 anys que no l'havien d'amortitzar, el meu company s'ha equivocat, es va començar a amortitzar el 2014, el segon semestre, i tenim un deute fins al 2024 en el que cada any hem de tornar 600.000 euros, que són 100 milions de les antigues pessetes. Com que el consistori actual tenia aquests diners al banc durant aquests 5 anys, que a més els donava uns interessos, doncs era un coixí que això els ja permet, doncs mira, anant pagant nòmines, anant fent cosetes, obres i molta cosa de cara a la galeria. Però què passa? Ara la situació ha canviat i la prova està que del 2014 al 2015, per exemple, els proveïdors, ara aquest any encara s'està trigant més a pagar els proveïdors. Abans es pagaven a 46 dies i ara
anem per 58, és a dir, bon, perdoneu, a 49 dies i ara anem per 56. L'endeutament també ha pujat, perquè no només tenim el crèdit ICO, també tenim altres petits deutes que hem de fer front. És a dir, volem xifres. Jo crec que si mireu el rebut de l'IBI que teniu, veureu el que vosaltres abans teníeu que pagar, que era el que ingressava el consistori i el que ingressa ara. Jo crec que les dades està bé d'informar la gent i donar-los tota la informació i s'hauria de mostrar a la gent de que el que s'ha fet és amb un crèdit que hem tingut allà i l'hem fet servir per anar disfressant la situació real del municipi. Endavant. Jo parlaré de concepte. Volia ser alcalde, vull ser alcalde perquè miro al davant i sé que me'n sortiré. Per tant, els números que trobarem seran els que afrontarem. Seran els que sabreu perquè hi ha una auditoria i a partir d'aquí decidirem. Perquè, clar, si em poso a plorar del que dec, doncs potser que ens replantegem què estem fent aquí. Nosaltres, el concepte és, no és fàcil, ho sabem. Raó de més per ser-hi, per tirar endavant i per dir-vos que clar que es poden fer coses, és voluntat de fer-ho, és acurar la gestió i fer-la més transparent i després vosaltres interpretareu cadascú amb els seus baremos i amb la seva escala de valors si és poc, si és molt. Us donem els números, vosaltres els interpreteu. Robert, i tancaríem ja aquest bloc. Jo una única cosa, un únic aclariment. El que no es pot dir, cosa que sí que hi ha hagut algú d'aquí que ho ha dit, és que aquests 6 milions d'euros es van utilitzar per pagar nòmines. Això és mentida. Això és mentida. I si us plau, no tornis a utilitzar una cosa que no és veritat. Si us plau, és que no ho diguis, perquè és que després aquesta gent després no sabrà el que és. Els 6 milions d'euros van servir per portar al poble la piscina municipal, la millora dels carrers i el convent de les arts. Tu creus, tu això no ho haguessis volgut? La pregunta és, tu això no ho haguessis volgut? M'acaba. Perdó, com he dit abans, molt breument, Com he dit abans, els alcobers som, es mereixem tots els serveis. Nosaltres, Convergència i Unió, som els primers que això ho hem dit. Aquí l'únic inconvenient és que per fer aquestes coses s'ha hipotecat el futur dels alcoberencs. I respecte al que he dit de que no s'ha dit per pagar nòmines, tu no has assistit a les comissions informatives. I ara he dit una cosa que potser no està bé que ho digui, perquè és una cosa que es va dir en una comissió informativa. Paraules textuals que s'ha dit el senyor alcalde. És a dir, gràcies a que tenim aquest coixí, estem tranquils perquè podem fer front a les despeses que tenim. Aquestes despeses, tota la despesa corrent i en general. Gràcies. Tancaríem aquest bloc, tot i que el que ve ara hi va bastant relacionat. Vull dir que si algú té ganes d'afegir coses ho podrà fer, perquè toca parlar de la gestió dels serveis públics municipals. Alcover s'ha dotat d'alguns serveis propis o no, el CAP, l'Escola de Música, el Convent de les Arts, alguns han sortit aquí. N'hi ha alguns de pendents, com seria el cas de la residència d'avis pública. Una mica com cal gestionar-ho tot plegat, i demano en la mesura del possible que oferiu nous arguments, perquè moltes coses ja s'han dit. Ara té el torn per començar el Josep Maria Flores. Sí, bé, ja han quedat clar amb els números que, doncs, que no han deixat ni un duro, que s'han gastat el que tenien i el que no tenien i que no hi ha cap capacitat d'endeutar-se més. I això coincideix a més amb una Generalitat, amb unes finances catalanes completament escanyades. I això fa que per a algunes de les necessitats que tenim obertes sigui completament impossible, i no dir-ho seria enganyar, completament impossible resoldre-les. Estic parlant de centre de dia, residència. No hi ha capacitat de construir l'edifici i la Generalitat no autoritzarà cap plaça pública, que són les que paga ella. Davant d'aquest problema en concret, l'únic que podem fer és apostar fort des de l'Ajuntament per la independència, tenir preparat el projecte arquitectònic i anar fent calaix pel dia en què es pugui construir. Però per sort, i com deia Lluís, si ens presentem és perquè sabem tirar les coses endavant. A part d'aquesta, amb tots els altres temes, hi ha moltes coses que es poden fer sense calés, si estàs preparat, si tens idees i si tens empenta. I la manera és substituint la filosofia de l'Ajuntament gastador, de l'Ajuntament que ho vol resoldre tot a cop de talonari, per un Ajuntament dinamitzador. Com per exemple, deia, amb la creació d'empresa, no cal estar per asseguts a que tinguem l'edifici. Amb el tema de foment de compartir vehicle, amb l'habitatge,
A banda de les subvencions i la protecció oficial, podem posar més fàcil, més flexibles els requisits, que això la llei ho permet, els requisits per rehabilitar cases del centre, i podem permetre que siguin 3 pisos els habitables. A la Vall del Glorieta, això s'ha convertit en un pou sense fons per aconseguir mantenir-lo i rehabilitar-lo. El projecte que proposem de creació d'un càmping permetria generar ingressos que permetessin anar cobrint aquesta inversió. En definitiva, com deia, calen idees i empenta, una empenta que al cap de 16 anys ja no hi pot ser, per molt que s'intenti el recanvi. Idees, empenta i col·laboració, perquè s'ha de governar no sobre el poble, sinó amb el poble. Gràcies, Lluís Català. Sí, quan parlem de serveis públics és bo diferenciar serveis per la seva naturalesa i per la seva gestió. N'hi ha que són propis municipals, l'escola de música, per exemple. Doncs molt bé, la tenim, l'hem de potenciar. Ha de continuar fent aquesta tasca que és molt bona pel conjunt de la societat i per tota la gent que directament hi participa i aprèn. I altres que són bàsics per nosaltres com a ciutadans, però que doncs, l'organització d'aquest país fa que poca cosa tinguem a dir, que és el CAP, i el CAP tots sabeu que fa pocs mesos que el tenim aquí penjant d'un fil que no sabem ben bé on som i tal. Què pot fer l'Ajuntament? Doncs el que hem intentat fer fins ara, com a mínim a la part nostra que hem pogut, que és fer costat a que no ens desmembrin i que no ens esgarrin una cosa que està funcionant. Quin és per nosaltres les dues grans assignatures de serveis per a aquest poble, per a la nostra societat? Per un costat, abordar d'una vegada per totes tot aquest pack, diguem-ho així, que seria la gent gran. Conviuen, mal conviuen per limitacions d'espai, d'organització, de moltes qüestions, la residència, el centre de dia, millor dit, amb la llar de jubilats. Molt bé, el centre de dia fa el servei que fa, perfecte, l'ha fet molt bé, però ara hem d'anar un pas més i hem d'anar a aquesta llar pels avis. Això voldrà dir fer punt i a part, ens hem de plantejar on la farem, com la farem i amb quines pautes les farem. És veritat, això no es fa d'avui per demà, la Generalitat ara per ara, com no hi hagi un d'alta baix d'avui per demà, no en posarà ni 5 i nosaltres tampoc els tenim. Però sí hem de marcar el camí de com hi volem arribar i amb quins timings, amb quin procés hi podem arribar. I l'altra, la cultura. Molt bé, tenim el centre on fet el Convent de les Arts. Aquí al damunt hi ha una biblioteca que no està catalogada com a tal perquè no compleix els requisits. Volem cultura popular, volem llegir, volem que els nostres infants vagin als contacontes amb garanties, volem estudiar les persones que estan estudiant i tal. Aquesta biblioteca que ha fet el servei, que fa el servei, que fa molt més segurament del que podria o del que té, ha d'anar més. I nosaltres és un dels altres focus, fer una biblioteca nova. Aquí. Quan els serveis, nosaltres considerem que el primer que s'ha de fer és potenciar tots els serveis a les persones i, com bé s'ha dit, sobretot les persones grans. Per això creiem que el pilar d'actuació ha de ser intentar fer aquesta residència d'avis. Si realment la ubicació ara crec que no és el moment de decidir-la perquè hi ha molts factors que s'han de tenir en compte, però sí que ha de ser una prioritat. Després, els serveis, hem de pensar que hem de fer que siguin sostenibles, perquè és que des de Madrid ens obliguen. Tenim la llei d'estabilitat pressupostària que ens obliga a que ho siguin. Llavors hem de procurar canviar la gestió, estar més a sobre i mirar realment quines són aquelles mancances que n'hi ha i de quina manera nosaltres les podem cobrir. I això jo crec que ho podem fer perfectament des del consistori, perquè per sort tenim una bona plantilla personal i llavors es podríem dedicar i crear diferents àrees en què cada sector es dediqués a potenciar un servei d'aquests que ara mateix considerem que alguns són inexistents i altres, encara que hi siguin, s'han de potenciar i s'han de millorar. Gràcies. Robert? A veure, primer de tot voldria dir que els serveis bàsics, el Cubell són tots, des de l'institut, a la llar d'infants, a l'escola de música, a la piscina, al CAP,
etc. I a més, cal dir que tenim una residència, tot i que no és pública, que és privada, però sí que té doncs, places públiques. De totes formes, per nosaltres la prioritat ara és fer un centre de dia nou, amb més espais, amb jardí per passejar i un augment de serveis. El Cobarencs pel Canvi té la intenció de gestionar aquests serveis de la mateixa manera que s'ha fet fins ara, sense cap modificació. Creiem que la gestió d'aquesta ha estat impecable. S'ha de tindre en compte que tots aquests serveis han estat pensats perquè la població els pugui utilitzar, deixant de banda la precarietat econòmica de moltes famílies. Un exemple d'això és la piscina. Vull dir, hi ha quotes especials per gent discapacitada, per als aturats, per majors de 65 anys i fins i tot per famílies que hi ha més d'un soci en ella. Igual que això, a la llar d'infants, l'escola de música i l'escola d'adults, que gràcies a l'aportació de l'Ajuntament es redueix la quota mensual per moltes famílies. Per tant, des de l'Ajuntament s'ha d'ajudar a tots aquests sectors desfavorits perquè els utilitzin tots en el poble. Ajudarem a que tota la població pugui seguir gaudint de tots els serveis que té el Cuber, que són molts i de molt alta qualitat. Finalment, cal tindre en compte que l'Ajuntament ha patit una sèrie de retallades en tots els seus serveis municipals i això complica molt la tasca de l'Ajuntament, però actualment el consistori té la capacitat de poder tirar endavant amb tots i cada un d'aquests serveis sense perill de l'economia de l'Ajuntament. Gràcies. Jaume Camps. Sí. Primer de tot, els serveis que tenim al CAP, com ha dit Lluís, és un problema que està aquí i que cal defensar, és a dir, s'ha d'evitar la privatització del CAP. S'han anat perdent serveis del CAP que s'han de recuperar. Després, quan diem de creació de nous serveis s'ha de parlar amb els professionals. Quan tu escoltes els professionals, com per exemple el director del CAP, et diu que ell potenciaria doncs, la formació en sexualitat, per exemple, als joves, en tallers contra els drogs, de drogodependència. Per tant, donar els mitjans als professionals que hi treballen, que són els que saben. S'han de prioritzar serveis, és a dir, quan se fa una piscina o se fa una instal·lació s'ha de veure si la gent és el servei que vol. Per tant, i com que el Cuber és un poble que creix, s'ha de treballar, per exemple, pel tema de residència. Tenim un centre de dia que està quedant petit i s'ha de solucionar un problema de la gent gran. Evitar externalitzacions. El Cuber, com he dit, té potencial per poder gestionar moltes coses. I al final és això, parlar amb els professionals perquè ells són els que en saben i dotar de mitjans els professionals que són els que ho gestionen i no perdre més serveis perquè al final des de que hem perdut el servei de nit del CAP hem anat perdent alguna coseta. Senyor Alejandro. Bueno, el tema de servicios no es fácil controlarlo. El tema de servicios, para que vaya bien, se hacen contratar los mejores profesionales que hay. Entonces, ¿cómo podemos gestionar eso? Contratando los mejores. En el tema de la residencia de Avis, la verdad es que Alcover le hace mucha falta. Hace mucha falta porque los Avis de Alcover se tienen que ir a Valls, a Tarragona y a otros sitios, con los gastos que esto conlleva con las familias. Es muy importante potenciarla e intentar montarla bien montada, con subvenciones y que sea pública. Gracias. No tinc cap paraula, Paqui. D'acord. Hi ha coses que, quan parlem de retallades, jo aquí he estat aquests 4 anys a l'oposició, que realment no li trobo sentit, no són coherents les explicacions que estic escoltant, perquè quan un ple has presentat una moció per la llar d'infants en la que dius que vols que la llar d'infants, la quota, sigui en funció de la renda familiar, i et trobes que un equip de govern no te l'aprova, dic, no té sentit ara el que m'estan dient. És a dir, el consistori en aquell dia em va dir doncs, que aquests diners que patien la retallada que els venia des del govern, no? Llavors que ells es veien obligats a pujar la quota, i així van fer, van pujar la quota, i aquell dia al ple nosaltres li van dir, no és coherent que no tenim diners per pagar aquesta petita quota de la llar d'infants i en canvi sí que tenim diners per gastar-nos en una setmana de fira festa major 150.000 euros. És a dir, jo hi ha coses que no les entenc. Jaume? Sí, la primera pregunta que tindria és pel Josep Maria, el tema del càmping.
És a dir, el problema de la Vall de Glorieta potser és un altre, que és la massificació i la falta de mesures de seguretat en el tema d'incendis i de control de la gent que hi entra. Després una altra cosa, les prioritats en el tema de serveis. A vegades fer un servei no és sumar per inaugurar, a vegades fer un servei és tenir en compte si és necessari i que aquest servei compleixi uns mínims. Parlant amb la gent, te n'adones, per exemple, que el nou pavelló s'inaugura, però després té mancances. Per tant, sumem un servei, però també sumem coses que s'han d'arreglar i que al final va sumant a coses que s'hem de gastar. Després, el tema de la ginestra, tenim una residència privada, s'ha dit aquí. Doncs perquè va sortir en un moment el debat del quarter que s'hi estirava a terra per fer una residència, però si després perquè també es va parlar de fer una nova urbanització al poble per fer una residència, si ja tenien clar que hi havia una residència privada en places públiques. Per això m'agradaria saber-ho també. El Flores havia demanat la paraula i després el Robert. Sí, primer Jaume, respondré a la teva qüestió sobre el càmping i sobre la seva necessitat. El problema que tenim per activar el sector turístic aquí al Cuber és que, amb la situació que tenim, els atractius que tenim, la Vall del Glorieta, el museu, fan que la gent, els visitants, que encara no són molts, vinguin, ho vegin i després se'n van a sopar a casa. Llavors no deixen diners. La manera que puguin deixar diners és aconseguir que es quedin a dormir i és aquí on entraria la idea del càmping, que no competeix amb les cases rurals, que són per un públic diferent. Evidentment, quan vam presentar la proposta i vam veure algun tuit d'algú que s'havia esverat, a veure què faran aquests d'Esquerra no faran res, el càmping el farà tot el poble perquè ha de ser un projecte de consens, un projecte respectuós i, diguem-ne, ecològic. Si vols, en parlarem més de què vol dir aquesta etiqueta ecològic. A banda d'això, la qüestió que volia formular o comentari era sobre... Bé, veig que el Covarencs pel canvi insisteix en la qüestió del centre de dia i si no estic mal informat no hi ha hagut cap gir independentista d'última hora, per tant entenc que assumeixen la situació de la Generalitat tal com està. Llavors, no sé si en aquest projecte de centre de dia nou, no sé si és que es preveu simplement fer-lo més gran però sense ampliar places, o ampliant només places privades, que són doncs bastant inassequibles, o que també es pretenen posar places públiques, davant del qual doncs potser és que no saben com funciona. Unes petites dades. Això funciona per comarques. Al camp tenim 2,4 places de centre de dia per cada 100 persones grans. A Catalunya són 1,3 i el Tarragonès és 1,1. Per tant, és evident que en la situació actual de la Generalitat no es crearà cap plaça pública a l'Alt Camp fins que això no canviï. Robert. Sí, és que ara hauria de tornar a buscar, però hauria de tornar a llegir el Josep Maria, que en cap moment he dit que s'ampliés les places. És que no ho he dit. Vull dir, això en som conscients, que de places públiques no se'n poden atorgar més. Això no. Ho sabem, fins aquí hem arribat. I pel tema de la residència, vull dir, que ja sé que tu has fet la menció de dir que no es pot fer, és evident que no es pot fer la residència, més que res, primer de tot, i la cosa més important, és que la Generalitat de Catalunya no atorga places públiques. I si la Generalitat de Catalunya no atorga cap plaça pública, com ha de fer l'Ajuntament agafar i embarrancar-se a fer un edifici que després farà una residència que serà totalment privada, que una persona que pugui anar allí pot tindre que pagar entre 2.500 o 3.000 euros. Això que serà una residència per al Cuber, per la gent del Cuber, perquè jo crec que la gran majoria de gent amb un genèric no es pot permetre pagar 2.500 o 3.000 euros al mes. I llavors per què no feu el pas d'apostar perquè Catalunya, perquè la Generalitat pugui controlar els seus propis recursos? Robert. No, és que no. Val. Alguna paraula més? No? Doncs tancaríem aquest bloc de debat sobre serveis públics i de fet esgotem ja les tres qüestions, una mica de resposta llarga, per passar per tant a preguntes de resposta més curta, que arrencaríem parlant del Convent de les Arts i insisteixo en la brevetat de les respostes. La pregunta és: quin creuen que ha de ser l'ús que cal donar al Convent de les Arts? Lluís Català. Bé, és evident pel nom. Si és el Convent de les Arts, hem de donar un ús d'arts. I d'arts què vol dir? Vol dir, per un costat,
que tots aquests grups locals que practiquen qualsevol disciplina de teatre, cant coral, el que sigui, disposin d'aquest espai per als seus assajos, per les seves actuacions, i per l'altra, doncs, en la mesura que sigui possible, que tampoc no és per tirar-hi coets, intentar mantenir una programació més o menys estable amb diferents espectacles d'itinerants o de gira o el que sigui. Aquesta ha de ser, per això suposo jo, perquè el van fer Cobrens pel Canvi, però suposo la idea que m'ha arribat a mi, que m'han explicat a mi, és que era aquesta, per tant entenem que ha de ser aquesta. Però està clar que la cultura molt, molt de menjar no dona, si no és estrella de Hollywood, pocs torrats te menges. Per tant, haurem de plantejar-nos fins a quin punt al Convent de les Arts li podem buscar uns ingressos extres, atípics, dieu-li com vulgueu, amb convencions d'empresa, amb coachings, amb seminaris o amb qualsevol altra activitat de gent que vingui, posi calés damunt de la taula i tal. Però repeteixo, prioritat, l'art local i forani. Secundari, perquè no ens costi massa calés, parlant en plata, que vingui Sant Pagarín i ens posi calés, se digui multinacional o es digui com se digui. Paqui. Nosaltres la postura quan al Convent de les Arts durant aquests 4 anys l'hem deixat prou clara. Nosaltres fem dues distincions. Per una part, el que és l'auditori, que ens sembla perfecte, aquest ús cultural i el tipus d'activitats que està previst d'engegar. Això nosaltres ho aplaudim. Però nosaltres ja vam comentar, i a més ho vam fer públic al ple, que el que qüestionem és la utilitat que s'hi vol donar a la part conventual, que és la part que encara no s'ha fet les obres. És a dir, el projecte director ens proposen fer una residència d'artistes i Convergència i Unió creiem que és més necessària una residència per a la gent gran, perquè els nostres avis, els nostres pares, considerem que tots hauríem de viure els últims anys de vida on els hi toca, que és el seu poble. No? Llavors, sí que una cosa que sí que voldria dir és que ja sabem que el que és aquestes obres se va fer amb un 1% cultural. Llavors seria qüestió d'intentar canviar l'ús que se li ha donat. Les lleis canvien contínuament, simplement és voluntat política d'intentar-ho. Gràcies. Robert. La idea inicial que hi havia al Convent de les Arts era fer una residència d'artistes i un centre de programació cultural. A l'hora d'executar aquesta fase de rehabilitació, des de l'Ajuntament es va creure convenient avançar la fase de l'Església i d'aquesta manera en poder permetre un centre de programació cultural. Aquesta ens sembla que és una fórmula especial i enriquidora que creiem que ha de continuar amb aquesta línia. Una programació externa de qualitat, aprofitament per les entitats i per la gent del poble. A més, des de l'Ajuntament s'ha creat una comissió d'experts en els que es debat i es treballa sobre els usos finals del convent. El que vull dir és que aquests usos finals és un llibre obert. Està a debat alternatives i a destinar-ho al que més convingui. La finalitat és la promoció cultural del poble. Penseu que és un equipament amb una projecció que ens pot ficar al mapa de Catalunya. Quin ús final se li dona s'ha de valorar segons la comissió d'experts i l'Ajuntament. I mentrestant, el Convent de les Arts ha de seguir igual com ara, donant una programació estable. Què vull dir amb això? Doncs que ens interessa tant que vingui el Quim Mas Ferrer o el Joan Dausà o que vingui l'Escola de Música, l'Escola d'Adults o la Resclosa. Gràcies. Jaume Camps. Bé, cal trobar-hi un ús a curt i mitjà termini, és a dir, abans de plantejar una nova inversió que és un nou cost, s'ha de potenciar, com a element patrimonial, integrar-lo dintre la xarxa que existeix amb el museu, el nucli antic, com a bé turístic. Després, què més? El tema està lligat a la vida del poble. Quan una entitat demana fer-lo servir, se'ls ha de deixar. Van fer una assemblea d'entitats fa una setmana, dijous va fer una setmana, i ens van dir que el van demanar per poder assajar uns dies i no els van deixar perquè no podien. La qüestió és que van haver d'anar a assajar els amics fins que els amics van tenir un petit accident i es va haver d'acabar. Els experts s'han reunit, m'assembla, una vegada, potser, m'assembla, que dic, clar, una vegada, i parlem ja de projectes futurs, és complicat. La qüestió és clara, s'ha de buscar un rendiment a curt i mitjà termini, i aquest rendiment a curt i mitjà termini parla per integrar-lo a la xarxa de patrimoni local que tenim, perquè al final és un bé d'interès cultural. Gràcies. Alejandro.
Sí, bueno, yo creo que el convent de las Arts ha de estar, ha de ser un multiuso y un polivalente. El multiuso y el polivalente quiere decir que se pueden hacer exposiciones, se pueden hacer conciertos, se pueden hacer conferencias, se pueden hacer todo tipo de cosas de arte. Los cursos de todo tipo y una programación que, bueno, que llegue a que sea rentable. Se puede hacer también la residencia de ancianos en la parte que falta por montar. Bé, sobre el convent, el que està fet ja està fet i s'ha d'autoritzar, tot i que dona pel que dona. L'auditori és bonic, cau molt lluny del centre, això fa que sigui molt difícil omplir-lo i per tant fa molt difícil que es pugui sostenir una programació cultural com l'actual, a no ser que s'estigui en època d'eleccions en què llavors ja es fa el que convingui. Llavors, per tant, el que creiem és que s'ha de racionalitzar la programació, el que ens puguem permetre i prioritzant les companyies del poble. I pel que fa al projecte de l'altra part, bueno, evidentment creiem que s'ha d'aturar la idea que hi havia, això no és Hollywood, i celebrem per tant doncs, que hi hagi aquest inici de marxa enrere per part del Covarencs. I en tot cas el que sí que crec que hauríem de treure del convent és aprendre'n de l'error, perquè hem d'aprendre que quan l'Ajuntament ha d'aprendre que quan l'Ajuntament s'endeuta, ens endeutem tots, cada família. I és per això que nosaltres ens comprometem a que tots els projectes de més de 500.000 euros siguin referendats en una consulta popular. Gràcies. Algun comentari a afegir sobre aquest tema? Si no, passem al següent. Lluís? Sí, amb el que deia el Jaume, tenim un petit problema, i és cert, que és l'ubicació, i no és tan sols l'ubicació sinó l'accés, i tenim un pla directori tan estupendo que integrar-lo amb aquesta és l'última fase. Per tant, si ja no fem la tercera, esgarrifa l'última. Tenim un os perquè si volem potenciar-lo haurem de millorar accessos, l'haurem d'integrar, i si volem integrar-lo haurem d'ingressar diners, haurem de fer una despesa de diners, i per tant ens fa patir el convent de les Arts, més enllà que ens agradi més o menys el teatre, el cinema, els Puccinellis, el que hi facin, perquè ens agradi o no haurem d'afrontar el problema i posar-hi diners. T'ho deia perquè és evident que perquè se'ns faci amè i perquè ens vingui de gust anar-hi, i podríem d'anar amb alguna cosa més que el camí del cementiri o pel pont de sota dels anglesos. Jaume? Sí, tens tota la raó, Lluís, és a dir, s'han de millorar accessos i s'haurien d'haver millorat des del primer dia, és a dir, quan són suport als pressupostos anteriors se podia haver plantejat millorar accessos. Després, totalment d'acord, en moltes coses s'han de buscar doncs, iniciatives diferents, diverses, com per exemple doncs, buscar mil i un usos, és a dir, des de com ha dit ell, seminaris, convencions i coses que al final no s'estan fent, i quan dic integrar-lo al teixit diguem, patrimonial no es basa en una última, tercera, quarta fase, es basa que ja tenim un conjunt d'equipaments aquí, tenim un conjunt de professionals que ho fan molt bé perquè les xifres de turisme demostren que estan creixent, doncs senyors i senyors, ajuntem-ho, és a dir, és fàcil. Està, ràpidament. Sí. El tema dels accessos, dic que és curiós com fem de vegades els projectes, un projecte de 8 milions d'euros que no contempli el que són els exteriors i ho vam haver d'incorporar en una partida quan ja s'havia fet les dues primeres fases. És a dir, 8 milions d'euros ja hem invertit 4, ens falta invertir 4 milions d'euros i el que crec que tothom hauria de saber és que això, l'1% cultural, vol dir que el 75% ens ve de subvenció, però l'altre 25% el tenim que posar nosaltres i estem parlant d'un milió d'euros més. No sé, si devem ja 6 i volem fer aquestes obres, no sé d'on trobem els diners. Sí. Robert, si vols aclarir això i tancaríem el tema. És una cosa, és que no és el 25%, és el 10%, no. Però no passa res, tu tranquil·la. No, perdona, el que no està ben informat ets tu i demanaria doncs, que per exemple la persona que està aquí que te pot dir, el 1% cultural vol dir que el 75% el paga a l'Estat, en aquest sentit, ens ve des de Madrid, i el 25% nosaltres. És així o no, senyor alcalde? Més que res perquè és la persona que pot informar. Sí.
Sí. Bueno, tancaríem el tema. Hi ha dues versions sobre el que li toca pagar a l'Ajuntament. Però el 25% ens toca a nosaltres. D'on ho traiem és una altra història, però és el 25%. Bé. Següent qüestió, i estem ja bastant a la recta final, plantejar el Cuber i el paper que juga el Cuber en el seu entorn. Per tant, l'Alt Camp, Camp de Tarragona, Catalunya, si voleu. La pregunta és si creuen vostès que si el Cuber té prou pes en el conjunt de l'Alt Camp i del Camp de Tarragona. Paqui. Doncs el Cuber realment té una situació molt privilegiada. Com ha comunicat, que està molt ben comunicat, però és una llàstima que aquesta situació no l'hem sapigut aprofitar. Llavors, me pregunten si té prou pes. No, perquè el pes el tindríem amb un bon motor econòmic i això no el tenim. Aquest motor econòmic hauria de ser el polígon Roca Roges i en el seu moment se va fer, el tenim allà, però com que no s'ha gestionat correctament, doncs les empreses no s'han vingut a instal·lar aquí i crec que la clau és aquesta, crear nous llocs de treball. Llavors hauríem de destinar més recursos, primer a crear llocs de treball, la indústria la tenim aquí, a més a Catalunya la nostra economia, la base és industrial, no? En comptes de comencem la casa que digui jo pels fonaments, primer creem llocs de treball i quan ja tinguem la gent que viu dignament, dic dignament perquè avui molta gent simplement el que fa és sobreviure, quan tenim això, llavors fem tots els serveis que vulguem, els que puguem pagar, els que es puguem permetre, perquè ens ho mereixem tot, d'acord, però els hem de pagar i mantenir. Perquè si la gent no té diners ni per menjar ni per pagar el lloguer del pis, l'habitatge, doncs no s'hi arriba per gaudir de tots aquests serveis que hem estat creant aquests anys. Robert. Bueno, jo a la resposta crec que és evident que és que sí. Heu de pensar que el Cuber ha aconseguit en els últims anys posicionar-se en el territori amb uns serveis de primera, que fan que estigui reconegut en tota la comarca i les comarques veïnes, com poden ser el CAP, l'Institut, la Piscina i fins i tot ara doncs, el Convent. Cal tindre en compte que l'entorn natural que envolta el Cuber fa que ràpidament es situï el mapa i que tothom sàpiga què és el Cuber i on és el Cuber. Una de les coses que ha ajudat a això és el turisme a l'entorn del Mas de Forès, a l'exitosa Fira de Bandolers, que en un cap de setmana és capaç d'aglutinar més de 10.000 persones en el nostre poble i finalment amb el museu. I s'ha de pensar que aquests serveis que aporta el Cuber també serveixen per incentivar l'economia local, ja que moltes d'aquestes persones que venen de fora, si no es donés aquests serveis, no tindrien cap incentiu per fer una parada al Cuber i poder consumir el comerç local. Jaume. Sí, jo em plantejo la pregunta més de pes en el tema de que no és una competició, és a dir, de si estem més ben posicionats o menys, sinó que es basa en treballar conjuntament al final amb els pobles de l'entorn i amb l'entorn. Treballar i no competir, és a dir, es poden fer coses conjuntes, mancomunatge de serveis, l'àrea bàsica de salut pot ser un exemple, se poden fer cursos que per tant estem parlant a vegades de reduir costos per la gent i és això, no es basa en competir sinó en cooperar. El següent, senyor Alejandro. Bueno, al Cuber se le conoce por muchas cosas. Porque está muy cerca de Reus, porque está muy cerca de Valls, porque es la segunda población de la comarca. Y por lo que más se le conoce fuera de aquí es por el restaurante El Álamo. Muy bien. Señor Flores, si os plau, si os plau, si os plau, si os plau. Josep Maria. Bé, jo seguiré en la línia del que deia el Jaume i no del que... Perdona, si us plau, silenci, endavant. Jo seguiré en la línia del que deia el Jaume i no del que ha dit l'Alejandro, en el sentit de que el Cuber, l'Ajuntament del Cuber no està fent una contribució en quant a col·laboració amb els municipis veïns a l'alçada del que li tocaria per la seva importància.
Abans, quan el Cobrencs pel Canvi estàvem amb el PSC, doncs es movien, muntàvem en comunitats, l'alcalde aquí present es movia en comoditat per Madrid, ha aconseguit subvencions, però darrerament doncs, hem entrat en un aïllament que ens perjudica molt com a poble. I és per això que ara doncs, ens diuen que el primer és Alcover. El primer és Alcover, com vulguem dir, que hi ha el de dins amb uns problemes i el fora amb uns problemes doncs, que són completament diferents i que a més no ens importen gaire si els mirem per la tele. I això no és així, perquè els problemes de dins i els de fora són els mateixos i és que no han entès el que significa un país. Un país és un poble que al costat té un altre poble, que al costat té un altre poble, que tots tenen problemes semblants i que han de treballar junts per resoldre'ls. Llavors, això es concreta, per exemple, en el cas de la seguretat. Coneixeu totes les crisis, les onades de robatoris en xalets, en cases aïllades i sobretot en eines de pagesos. Això no és un problema del Cuber, és un problema de tota la vall del Francolí. I és per això que el Cuber individualment no pot solucionar-la, però des d'Esquerra del Cuber hem liderat una proposta amb les candidatures d'Esquerra de quatre pobles més, de la Selva, del Morell, de Vilallonga i de Constantí, per crear un sistema de seguretat comú, un cos unificat de guàrdies rurals i policia compartida entre pobles veïns. Lluís Català. Sí, permeteu-me que introdueixi potser un aspecte que el Jaume potser l'ha tocat una mica i els altres no gaire, que és més enllà, hem parlat d'economia i ja em sembla que tots ens podem fer la nostra idea, hi ha un aspecte també important i que va lligat amb tot plegat, que és el pes polític del Cuber. Fa 16 anys que el Cuber dona l'esquena a la comarca perquè el consistori no ha volgut ser ni participar ni liderar el Consell Comarcal ni cap entitat comarcal. Ens agradarà o no ens agradarà, i serà discutible, com totes les coses, l'organització territorial de Catalunya. Però ara, avui, és la que és i és la que tenim. I sobre aquesta ens hem de moure. Tenim la particularitat a la nostra comarca que el Consell Comarcal de l'Alt Camp, com que Valls, pel fet de ser ciutat, té els seus propis serveis socials, de neteja, etc. Valls també ha passat tradicionalment del Consell Comarcal i per tant el Consell Comarcal, que seria aquesta eina teòrica, però real i legal i administrativa vigent, com que nosaltres li hem donat l'esquena, doncs no l'hem utilitzat ni l'hem fet servir. Per tant, sí, vaig acabant. Nosaltres creiem que el Cuber ha d'assumir el seu rol comarcal i ha d'estar a la comarca. En el Camp de Tarragona és difícil competir contra el triangle Valls, Reus, Tarragona, inclou Vilaseca, inclou el Vendrell, grans centres, grans poblacions amb molt de poder, però sí que hem d'assumir el nostre paper. Som una de les portes d'entrada a les muntanyes de Prades, tenim el nostre raconet, podem fer-nos el nostre raconet de turisme i d'altres serveis. Bé, entraríem a l'última pregunta abans d'una ronda final. Si complim els temps pactats, acabarem a l'hora prevista. El que ve ara és una pregunta de resposta pràcticament sí o no, i en tot cas us deixaré que feu una frase per justificar aquesta resposta. És la següent, la pregunta: el Cuber ha d'entrar a formar part de l'Associació de Municipis per la Independència? Senyor Figueres. Sóc el primer. Una frase. És molt complex, però diu amb una frase. Dues. No, és que... A veure, però el Cuberencs pel Canvi no té un programa d'àmbit nacional. Per tant, els membres que formen part dels Cuberencs, hi ha membres independentistes i membres no independentistes. Per això, nosaltres el que farem és acceptar totes les resolucions que surtin del Parlament de Catalunya, que és on recau la sobirania del poble català, la participació activa en el dret a decidir, i en cas de que arribi aquesta moció a un ple de l'Ajuntament, doncs cada regidor electe del Cuberencs pel Canvi lliurement votarà el que cregui convenient. Jaume Camps. Bé, la candidatura d'Unitat Popular tenim molt clar el nostre plantejament social i nacional i la resposta és sí. Com també donarem suport als mestres i pares que es declarin insubmisos a la llei verd i treballarem perquè la gent pugui decidir el seu futur tenint clar quin és el nostre posicionament social i nacional. Senyor López. La nostra resposta és no. Senyor Flores. Evidentment...
Evidentment que sí, però amb això no n'hi ha prou, perquè que ningú cregui que la fita més important de la història de Catalunya la podrem aconseguir aprovant una moció simplement. Cal que hi hagi un govern sobiranista aquí al Cuber, perquè sense aquest govern sobiranista no es prendran totes les decisions i no es farà tot el que calgui per aconseguir aquesta independència. Algú li tremolarà el pols a l'hora de votar que sí, algú li tremolarà el pols a l'hora de pagar els nostres impostos a Catalunya. I és per això que cal aquest govern d'unitat, que no és fàcil, perquè cadascú doncs, tenim els nostres matisos i els nostres caràcters, però que espero que des de l'ANC ens vigilin que ho fem bé i des de dintre doncs, Esquerra ens comprometem a també garantir aquesta unitat. I jo personalment, pels que no em coneixeu, sóc una persona amb moltíssima paciència, doncs jo em comprometo a ser el ciment, el superglú d'aquest nou govern. Lluís Català. Home, és evident que un partit que es diu Solidaritat Catalana per la Independència estarà per la independència, per tant, ja està dit. Aquí. I tant que hem d'entrar a l'AMI. Però encara més important, hem de donar tot el nostre suport al president de la Generalitat, sigui que sigui, en el seu moment, li hem de donar el suport al president que hi hagi a la Generalitat, perquè crec que entre tots fem pinya. El que hem de fer és construir el model de país que els catalans volem, desitgem i que ens mereixem. El senyor Flores demana la paraula, però ha de ser curtíssim. Sí, per al Covarencs, pel canvi. Si doneu llibertat de vot als vostres regidors, per què no accepteu la llibertat de vot de la gent del Cuber que ja va votar el 9-N? Jo crec que ha quedat molt clar el que he dit, I és que és claríssim i ha quedat més clar impossible. Cada regidor electe del Covarencs pel canvi decidirà el que ell cregui convenient. No hi ha més. El nostre àmbit d'acció no és a fora del Cuber, el nostre àmbit d'acció és el Cuber. Nantrus és un grup que estem format per gent independentista i gent que no, és independentista. Amb això no hi podem fer més. Vull dir, és tan senzill com això, quan arribi l'Ajuntament, lliurement se votarà. Jo crec que és molt fàcil d'entendre, si no ho vols entendre ja. Bé, queda clar. Entrem ja a l'última part del debat, que és breu, per tant estem a punt d'acabar. És l'última intervenció ja dels candidats. Aquí no hi ha dret de rèplica, és a dir, acabeu el debat ara. És un contingut absolutament lliure que serveix per tancar aquest acte i així ho hem acordat, disposen d'un minut cadascú, començant per Jaume Camps. Bé, el 24 de maig comença el canvi, és a dir, nosaltres creiem que han de canviar les coses. L'Ajuntament s'ha de convertir en la casa del comú. Tothom ha de tenir el mateix dret a accedir als seus representants. Els representants han de treballar per la gent i amb la gent. Després, volem treballar amb vosaltres pel canvi social i nacional. No obviarem cap debat, no agafarem l'estelada per tapar coses, ni tampoc amagarem la realitat social i els problemes que té. S'han acabat les mocions de cara a la galeria. Igualment, el 24 de maig no és un dia qualsevol, hi ha 365 dies a l'any que treballarem amb vosaltres. Creiem a les assemblees i creiem que vosaltres heu de parlar. Bueno, como he dicho antes, nuestro programa es social y estaremos siempre con los más débiles, nada más. Flores. Estem en temps difícils per la gent i estem en un moment decisiu pel país. Una decisió que a Madrid no ens deixarà alternativa de que l'haguem d'empènyer des dels pobles. Per això, veïns i veïnes del Cuber, jo us demano que si voleu que tot segueixi així, si voleu que Catalunya segueixi escanyada i per tant el Cuber també, doncs voteu el PP o voteu el Covarencs pel canvi i el resultat serà el mateix. En canvi, si voleu que tot això canviï i si a més voleu que els joves d'aquí al poble tinguin un futur, us demano que voteu Esquerra Republicana i tots junts farem que el nou país comenci el Cuber. Gràcies. Lluís Català. Som la candidatura, som la proposta de la coherència, del sentit comú, del treball constant que hem anat fent i que hem anat demostrant al llarg d'aquests 4 anys que hem estat a l'Ajuntament, sense estridències, sense gesticulacions innecessàries. Parlem clar, intentem explicar el més clar i el més català possible, tot amb humilitat però també amb determinació. No enganyem, ni volem, ni podem enganyar ningú. Per tant, nosaltres us demanem que ens feu confiança i que ens voteu el dia 24. Robert Figueres.
Yo. Perdó, Paqui Rodríguez. Jo us demano que només em voteu si vosaltres realment creieu que puc ser una bona alcaldessa per Alcover, perquè sobretot vull el millor pel nostre poble. I vull que penseu que a Convergència i Unió es acompanya un grup de persones que realment poden fer molt bona gestió i tirar aquest poble endavant, perquè estem en una situació que hem de ser molt realistes, una situació molt difícil. Llavors, una altra cosa que crec que hem de tenir en compte, la nostra prioritat sempre, Convergència i Unió, serà les persones, serà la gent del poble. Llavors, si vosaltres creieu que Convergència i Unió podem fer una molt bona gestió per treballar i lluitar perquè els alcoverencs tinguin una millor qualitat de vida, doncs llavors sí que us demano que confieu en mi, perquè jo sóc una persona que em comprometo totalment, totalment a treballar per vosaltres, els alcoverencs i les alcoverenques, tots, sense cap tipus de distinció. Robert Figueres. Bueno, doncs Alcoverencs pel canvi ha transformat Alcover en 16 anys i el que volem fer és seguir canviant el poble. I som els únics que podem donar valor a la feina feta fins ara. Doncs queda dit, el debat ha durat una hora i mitja. Candidat a candidats, gràcies per fer-m'ho fàcil, gràcies per les vostres intervencions i a tots vostès també moltes gràcies, i recordeu que el poble d'Alcover té la paraula.